Fafárez, no? Pedro Fafárez, en efecte. Bueno, pues que millor el xicón i moltes gràcies, Teresa, per acompanyar-nos, com sempre. Bueno, parlem d'una altra qüestió. Com vos dia, les dues notícies roïnes d'avui en el Dia Internacional de l'Educació, però anem a parlar d'educació després, enfocar-ho d'una manera diferent. Però volem també analitzar una altra qüestió, i és que el camp valencià està abandonant-se. Som la comunitat autònoma que més fanecades de cultiu s'abandonen, i la veritat és que són unes xifres i genera una problemàtica ben complexa que anem a abordar-la ara mateix, Gemma. Així és, Ximo. Un estudi de l'Associació Valenciana d'Agricultors revela que som la comunitat autònoma que més metres de terra de cultiu ha abandonat de tota Espanya. Àngel Hernández ens ho contarà. Què està passant en el nostre camp, Àngel? Sí, Gemma, l'informe de l'Associació Valenciana d'Agricultors amb dades del Ministeri d'Agricultura reflecteix perfectament quina és la situació. Ara veureu què és el que ha passat al llarg del 2023 al camp valencià, perquè hem perdut 2.290 hectàrees i això fa que en aquests moments a tot el territori hi hagi 173.676 hectàrees que es podrien cultivar i estan perdudes. Què suposa això? Perquè ens fem una idea, darrere d'aquesta xifra és tota la comarca de la Plana d'Utiel-Requena. Totes aquestes hectàrees perdudes equivaldrien a aquesta comarca. En aquests moments, una de cada 5 hectàrees cultivables està perduda. Si mirem els cultius al detall, tenim els cultius que guanyem i els cultius que perdem. En la part negativa perdem caqui, cítrics, vinya i fruita de pinyol, ja veieu els percentatges, i en la part positiva guanyem garroferes, un 2%, hortalisses i flors, un 3%, albocats, atenció, un 30%, i kiwi també, un 30%. Quina és la situació que està darrere de tot això? La paraula clau és rendibilitat. D'això depèn de l'evolució de l'agricultura. I segons aquesta rendibilitat hi ha bàsicament dues opcions: optar per la reconversió dels cultius o l'abandonament de les terres. Quines causes estan darrere? Per exemple, la situació dels preus, per exemple, les plagues, la disponibilitat d'aigua o la competència de tercers països, entre moltes altres causes. Esta és una radiografia ràpida i d'urgència del que ha passat al nostre camp al llarg del 2023. Ximo, Gemma. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àngel. Una radiografia molt detallada, la veritat. Molt preocupant, a més, Gemma, quan ens hem assabentat, i Àngel ho subratllava, que la superfície de fanecades de terreny cultivat que s'ha abandonat en la Comunitat Valenciana els últims anys ocupa la comarca, la Plana d'Utiel-Requena. Estem davant d'un problema multifactorial, econòmic, del nostre sistema productiu, del nostre sistema alimentari, ecològic. És que és un problema que té moltes aristes i que volem abordar avui. Anem a abordar-lo avui per analitzar què és el que està passant. Parlem amb José Vicente Andreu, ell és president d'Asaja. José Vicente, bienvenido. ¿Qué tal, José Vicente? ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Gracias por la invitación. Bueno, para nosotros es un placer tenerte aquí porque vamos a saber muchas cosas sobre el problema, este problema que estamos sufriendo, que acabamos de ver. Ahora mismo tenemos en la mesa limones, aguacates, kiwis. Empecemos por los limones. ¿Por qué tenemos limones aquí en la mesa ahora mismo? ¿Qué está pasando en el cítrics? ¿Están abandonándose? Pues este año el limón es el único cítrico que ha crecido en producción. Hay una grave crisis en la naranja, que hay una pérdida de productividad muy importante, pero el limón ha crecido fruto de 10 años de rentabilidad, y yo creo que también porque el clima nos va llevando a situaciones que no esperábamos, y la mesa refleja muy bien lo que está pasando. El limón es un cultivo que exige clima muy cálido, y vamos a un clima más cálido. Y el aguacate es un cultivo tropical que se da en España en la costa tropical de Andalucía, Málaga y Granada. En Valencia hace años no se daba el aguacate, y el clima en la Comunidad Valenciana también se está convirtiendo en un poco más cálido, ¿no? Y permite que cultivos que no eran habituales
estén creciendo y a un ritmo del 30%, que realmente no lo sabía, que estava creciendo a un ritmo del 30%, que és una barbaritat, una autèntica barbaritat. És un increment enorme i també el kiwi estan pujant, estan guanyant terreny, ¿no? Digamos, el cultivo tradicional. El kiwi yo creo que es fruto de la falta de rentabilidad que ha tenido la naranja durante los últimos 10 o 15 años. Los agricultores, como han dicho, tienen dos salidas: o reconvertirse en otro cultivo o abandonar. Por desgracia, la Comunidad Valenciana es líder en Europa en abandono de tierra, y eso es una noticia nefasta y fatal para nuestra sociedad, para nuestra economía y para nuestro medio ambiente. Y hay agricultores que han optado por un cultivo que es rentable, que se demanda mucho en la sociedad y que en Valencia se da bien. De alguna manera és adaptar la situació, els llauradors que són primera línia de combat també contra el canvi climàtic. Ho hem reflexionat junts així moltes vegades parlant d'incendis i d'altres situacions climàtiques. Som un col·lectiu molt resilient i que s'adapta a les novetats d'un mercat i d'una situació global tan absolutament canviant. Jo quan ens enteràvem de la quantitat de cultiu que hem perdut, de les xifres de camps abandonats i de les conseqüències que tenen, no hi ha relleu generacional per als llauradors. Escolta, probablement sigui exagerar dir que anem a quedar-nos sense cultius en la Comunitat Valenciana, però hem de posar-nos mans a l'obra, ¿no? Pues sí. Para que haya relevo generacional hace falta rentabilidad. Sin rentabilidad nadie puede dedicarse a una actividad de la que no puede vivir de una forma normal, como en cualquier otra actividad. Y es necesario porque la agricultura es absolutamente necesaria para la sociedad. Somos los que proveemos de alimentos a todos los hogares. Lo vimos hace 4 años durante la pandemia. Ahí estuvimos dando el callo y aguantando y haciendo que no faltase de nada en ningún hogar. Pero por desgracia hay otras condiciones que nos vienen impuestas pues por la competencia de países terceros, por el mismo cambio climático nos está castigando sobremanera, porque lo que está pasando este año con el limón, una de las causas, y quizá la fundamental, es el propio cambio climático. Hemos tenido olas de calor continuas durante el verano, hemos tenido huracanes, hemos tenido una cantidad de granizadas que ha dañado por lo menos un 40% de la cosecha, y nos está situando en una situación de colapso y de bloqueo que si no se remedia va a tener a corto plazo consecuencias muy negativas para los agricultores, como somos la trinchera, la primera trinchera ante esos efectos, y para la sociedad, claro. I aleshores, quina és la projecció? Què veieu vosaltres? Ja sé que és una resposta complicada, però estem veient quina és la tendència, l'evolució, els canvis a l'hora de cultivar, estem rellevant altres productes cultius per altres, però... Nos adaptamos lo he dicho antes, estos frutos que tenemos aquí son un poco representativos de lo que está pasando en la naturaleza. Nos adaptamos a esos cambios, pero también tenemos que pedir a la Administración que las cláusulas de salvaguarda que tenemos, que es el seguro agrario, pues lo adapten a estas condiciones nuevas que se nos están imponiendo. Nosotros no podemos controlar el clima. La actividad agrícola es una actividad que se desarrolla a cielo abierto, ¿no? Si hace frío, y si caen granizadas, salvo en contadas ocasiones, que sí que hay protección de invernaderos y cosas así, lo demás le cae a la planta encima. Entonces, la única solución es que el Ministerio, a través del agroseguro, nos dé garantías de que cuando vengan mal dadas podamos tener unos ingresos mínimos que nos permitan seguir con nuestra actividad, porque donde sea un agricultor no viene nadie, solo viene el abandono, y después del abandono viene el incendio, la despoblación. Y eso es, creo que como sociedad, afortunadamente la Comunidad Valenciana y la sociedad española es una sociedad potente, fuerte, y tiene que asumir que para poder mantener un medio ambiente en estado idóneo y tener una garantía alimentaria, tiene que haber una agricultura potente, una agricultura que pueda resistir los malos momentos, pero que tenga herramientas para poder progresar y tener un futuro digno, ¿no? Y en eso creo que la labor del Ministerio de Agricultura i Agroseguro és fundamental. Clar, és que estem parlant de que la nostra comunitat autònoma és la primera, lidera l'abandonament de terres, però respecte a Espanya ha hagut un increment. Sí. És a dir, què podem fer, no? De quina manera podem mirar a altres per intentar millorar la nostra situació? La Comunidad Valenciana ha sido el líder en el desarrollo agrícola en el siglo XX. Fuimos realmente la despensa de España y de Europa. Seguimos siendo la huerta de Europa.
Y eso tenemos que ponerlo en valor, y cuando se decidan políticas en la Unión Europea que no vayan contra nuestra productividad y nuestra capacidad de desarrollo, que llevamos por lo menos 2 ciclos de PAC que están primando mucho los intereses ambientales, como si nosotros fuésemos realmente agentes que dañamos el medio ambiente. Cuidamos el medio ambiente porque es nuestra casa. Y esas políticas ya a lo largo de los 10-15 últimos años nos están erosionando nuestra capacidad productiva, y eso trae como consecuencia que hoy, por desgracia, estemos liderando el ranking de abandono. Otro factor importantísimo en la Comunidad Valenciana, el minifundio. El minifundio, que fue hace 50 o 60 años una estrategia buena, hoy necesitamos fincas más grandes, parcelas más grandes para mecanizarlas y poder trabajar con mayor rentabilidad y productividad. Y en eso tenemos que hacer una ley de estructuras agràries que permita que los nuevos agricultores agrupen parcelas. És important també l'agrupació, la manera d'associar-se tradicional de llauradors valencians a través de les cooperatives, junts fent més força. I comentaves, José Antonio, molt encertadament, que cuideu el medi ambient. Jo més diria, sou el medi ambient. Si un viatja de nord a sud del nostre territori per les nostres carreteres, el nostre territori és un verger, i aquestes imatges que estem veient, aquestes grues que estan arrencant tarongers perquè no són rendibles, és una imatge que estem perdent també patrimoni natural. I si la solució és canviar de cultius, vinga, no? Anem a unir-nos també i anem a tirar cap a cultius que a més tenen una rendibilitat, com està passant en l'avocado, com passa en el kiwi, com pugui ser un cultiu de secà també, unes garroferes o unes oliveres. No sé, canviem el model, però no és fàcil. També el llevador valencià entenc que és complicat canviar-li el pas, o què? No es fácil, pero es posible. Es posible, Isa, es posible. Sí, porque estamos viendo, por ejemplo, el algarrobo está creciendo, porque hay una demanda de la industria por la goma de garrofín, que es un condimento alimentario de una altísima calidad, y eso está haciendo que campos que estaban abandonados, porque hay rentabilidad, se están volviendo a cultivar. Los aguacates son rentables, los kiwis son rentables. Donde hay rentabilidad, el agricultor vuelve y el joven vuelve. Vivir en el campo y en la naturaleza y producir alimentos, para mí, que soy agricultor y que lo hago por vocación, es para mi la mejor professió del món, clar. Sí, el jove torna i el jove comença també, que important, no? És començar. També, no? Arreplega el vostre llegat i poden veure els joves que n'hi ha oportunitats, en efecte, en aquestes localitats, en aquesta comunitat valenciana rural que necessita d'aquesta força de treball. Però és important que aquests camps siguin rendibles. Mireu aquest cas, és un cas d'èxit, fruita de pinyol, fruita d'estiu, canviada per garrofers, i a més és un cas d'èxit. Anem a conèixer-lo de la mà de la nostra companya Ainhoa Machí. Este cas està en Moixent. Conta'ns, Ainhoa. Companys, encara queda esperança perquè este camp d'oliveres i garroferes on nosaltres es trobem ha estat abandonat des de la pantana del 82. Però ara José Manuel ha volgut comprar-lo per a recuperar-lo, veritat? Sí, així és, correcte. Anem a veure si anem treballant i a poc anem fent i desbrossant i, en fi, recuperar el que era antigament els arbres. I són 80 fanecades, no? 67.000 metres aproximadament. I m'havies comentat abans que eren del teu besavi. Sí, evidentment, era del meu besavi i després va anar a parar a uns familiars meus i ho acaba de comprar ara i anem a intentar si ho netegem, ho desbrossem, anem podant, tornarem a fer l'arbre nou, intentarem a veure si funciona i ara parar a lo tradicional i que a veure si espera. I no és la primera volta que fas una cosa així, també has convertit un camp d'albercocs en un camp de garroferes, no? Sí, ens vam decidir a canviar-ho perquè l'albercoc necessitava moltíssima aigua i entonces vam decidir tornar a lo tradicional que havíem dit abans i a veure si... La solució és optar un poc per aquests cultius que necessiten poca aigua i per les altes temperatures. Evidentment, perquè cada dia plou menys i hi ha que anar, intentar gastar l'aigua menys possible i fer-ho anar resistents, que siga resistent a la sequia a l'arbre i en fi. Creus que el camp està preparat per a este futur de sequera? Home, en il·lusió i esperança tot se fa i tot va avant, però bueno, esperem
anar més o menys que funcione tot. Exacte, i moltíssimes gràcies, José Manuel, i companys, ja ho veieu, que encara queden llauradors, que encara queda gent que continua lluitant i recuperant les nostres terres. Adaptar-se per ser rendibles. Moltes gràcies, Ainhoa. El coratge per a aquests llauradors i llauradores valents, que a més recuperen el nostre paisatge, aquest paisatge abancalat de les nostres muntanyes, estàvem parlant des dels incendis i a més en èpoques de l'any que no estàvem acostumats. José Vicente, la sort de l'agricultura serà la sort de tota la comunitat valenciana, així que endavant. Vinga, ànim, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bé, Ximo, i avui és el Dia Mundial de l'Educació. Sí, estàvem parlant de la part més